les 9 del matí sortien de les carrers de Viladecans les prop de 150 participants de la segona cursa de BTT per a dones. Les fèmines han tornat a respondre al repte de les dues rodes. Tener casi 150 participantes pues en mujeres es un éxito. Y que bueno, que yo creo que esto va a hacer que se consolide y que va a ser uno de los eventos próximamente pues más importante para la mujer en bicicleta. Les dones compten amb pedrera, això es va comprovar a la marxa infantil que es va organitzar al voltant d'un circuit de 4 voltes pel parc de la Torre Roja. Més distància van fer les participants de la cursa de BTT, amb dos recorreguts de 14 i 24 quilòmetres. Muy bien, vamos. Ah, he hecho la corta y muy suave. Este año no he cogido mucho la bici y digo, no me voy a pasar por si acaso, a ver si me quedo en mitad de subida. Es durilla, mucha subida. Mucha subida. En tanta dona junta, sembla que pedales amb més força i tot, no? No, i és molt maco, perquè tot noies, els nois que ens troben pel camí al·lucinen, van dient, què deien? Surten noies de sota les pedres. En aquesta cursa, les dones van demostrar la seva força i la capacitat d'adaptar-se a qualsevol situació. Además de trabajar fuera, en casa y encima la bici, los niños y todo. Todo. Que los hombres solo trabajar y la bici, ya está. No, el Jan va néixer fa 7 mesos i li dono el pit i encara li estic donant el pit i avui hem vingut aquí a les 8 del matí gairebé amb el pit a fora perquè pogués menjar abans de la cursa. A l'arribada, recuperar energies. Com a premi, les participants van rebre una samarreta commemorativa i una rosa. Gràcies. Però com a qualsevol cursa, la millor recompensa creuar la línia de meta. Gràcies, felicitat i un bon aplaudiment, sisplau.